Bueno, bé, dos derrotes de la primera volta les hem recuperat i volem seguir així. Vull dir, si la primera volta no va ser amb els resultats que volíem, doncs res millor que guanyar els partits que vam perdre. Crec que l'Andorra és un altre partit que vam perdre aquí a casa, dels pocs que hem perdut aquí, i crec que haurem de fer un gran partit. Ells estan en bon moment, amb nous jugadors que han portat, i sempre és una pista difícil. Sí, però bueno, crec que si nosaltres seguim amb la millora que estem tenint i fem un bon partit defensivament, tindrem les nostres opcions. I com ja t'he dit, si volem estar a aspirar als llocs de dalt, hem de guanyar aquest tipus de partits, perquè molts rivals directes ho han fet. Bueno, això sempre passa, no? En l'esport i en el bàsquet les lesions passen. Sobretot que els jugadors es recuperin bé per no patir, doncs, una recaiguda, però bueno, l'Andorra mateix té els jugadors lesionats i és el que estem acostumats. Quan tens un jugador lesionat, altres jugadors han de fer un pas endavant, i sobretot nosaltres, que som un equip jove, doncs s'obren finestres perquè jugadors joves tinguin més minuts i puguin ajudar-nos.